FUPAR necessita almenys 20 voluntaris per consolidar les seves activitats de lleure, les que fan els usuaris fora del seu horari laboral. D'aquesta manera es facilita la inserció social de persones amb discapacitat intel·lectual. Oferir un espai on la persona amb discapacitat es pugui relacionar amb gent nova, amb voluntari que arriba per oferir-li nous aprenentatges i sobretot un espai on poder conèixer noves experiències, conèixer l'entorn ciutadà, conèixer altres equipaments per afavorir aquesta inclusió sociocomunitària que tant perseguim des de la Fundació. Tenim com dos grans projectes, que seria el socioeducatiu i l'esportiu. El socioeducatiu n'hi ha activitats que són més relacionades amb el manteniment de competències bàsiques, tipus escriptura, mates, etc. Les més lúdiques, com poden ser els balls, el country, tot això, no? La informàtica o fins i tot l'aprenentatge de noves llengües. Fem el teatre, tenim la nostra pròpia companyia, que és el protagonista de nosaltres, que aquí també hem fet un canvi des de fa un parell d'anys. En el mateix escenari tindríem aquesta convivència de persones amb i sense discapacitat, que el que fan és compartir una experiència i un hobby, no?, que pot ser l'actuar. Després tenim tot el ventall més esportiu, que està liderat pel Club Esportiu Pingüí, on tenim diferents seccions esportives, el hockey, el bàsquet, la petanca, el tenis taula, la natació, que el que fem són entrenaments com aquest que tenim aquí al darrere, i també fem competicions de caràcter més segregat o particular per a la persona amb discapacitat, o inclusives, com és el cas del bàsquet. Doncs aquesta és la cinquena temporada, és el cinquè any que estem fent aquesta activitat juntament amb aquest grup del Club Pingüí, i és això, comencem ja per temporada i ens fiquem dintre la cinquena temporada, que estic col·laborant amb ells. Bé, molt positiu, o sigui que en el primer moment vam començar un projecte que era molt engrescador, que ens ficaven dintre d'un projecte que era molt motivador, tant pels usuaris del Club Pingüí com també per nosaltres, pels que estàvem com a voluntaris, i realment doncs, el fet d'haver-ne continuant treballant dintre d'aquest projecte, veient que tenia funcionalitat i que era molt útil, que realment traiem un profit molt gran, doncs ha fet que cada cop més estiguem més motivats i amb més ganes de continuar amb aquest projecte endavant. El que fem és adaptar la proposta de lleure a la necessitat de la persona. Sí? És a dir, tenim un grup de natura que es dedica a fer excursions del rendiment i en canvi tenim un grup de passeig que es dedica a fer activitats més planeres. És a dir, en funció de la necessitat de la persona intentem també cercar l'alternativa més ajustada. Que hi ha un element molt motivador, que és el fet de relacionar-se amb altres persones, no? El fet de poder participar dintre, en el nostre cas, una lliga molt normalitzada, en la qual no hi ha diferències. Intentem que cada cop més doncs, es vegi que aquesta inclusió i fins i tot aquesta integració dintre de la nostra societat, en aquest cas de la ciutat de Terrassa, doncs, evidentment, a partir d'aquesta activitat ens ho permet. I el bàsquet ens està servint de canal de comunicació i de canal, en aquest cas, integrador dintre del que és la ciutat. Generalment és motivador, sí que d'inici és una cosa nova i també hem de buscar l'equilibri entre el que nosaltres volem i el que les escoles i els instituts volen també. Aleshores, doncs, dintre del dia a dia, la veritat és que ja hem fet amics, ja veus que la relació entre ells també va creixent i a partir de les setmanes i dels partits que hem anat jugant, doncs, vulguis o no, es crea un cert vincle que permet doncs, que anem pel carrer, que ens puguem trobar, que hi hagi aquesta comunicació directa entre ells i d'aquesta manera, doncs, evidentment, per ells també acaba sent una activitat positiva i també motivadora, que els permet doncs, bueno, gaudir de l'esport juntament amb els nostres usuaris. Jo soc mestre d'educació física, aleshores ja dintre del que és mestre d'educació física doncs, sí que hi ha un bloc en el qual doncs, treballem una mica el que és el tema de la discapacitat. Sí que és veritat també que dintre de FUPAR ens ofereixen un ventall molt ampli de formacions que ens permetin conèixer una mica més el funcionament del dia a dia amb els usuaris, en aquest cas de FUPAR, però també amb altres persones amb discapacitat. Aleshores, doncs, sí que és veritat que en aquest any hem pogut formar-nos gràcies també a l'ajuda de FUPAR i anar entenent molt més amb els jugadors, en aquest cas, que estem al dia a dia. També el que estem intentant és ampliar el gruix de persones que fan activitats, però a la vegada necessitem sí o sí l'ampliació de personal voluntari per poder liderar aquestes activitats. Busquem persones que tinguin un perfil d'un bon nivell d'habilitat social, que tinguin ganes de conèixer la gent, que tinguin ganes de deixar-se conèixer, que tinguin temps i que sobretot vulguin adquirir aquest compromís. Perquè sí que és veritat que normalitzem molt el col·lectiu, però estem davant d'un col·lectiu que necessita que hi hagi persones al darrere que no es deixin tirats, no? A la primera de canvi. Les persones interessades en fer-se voluntàries de FUPAR poden demanar-ho per correu a l'adreça lleure@fupar.cat. Adéu.